Bon dia a totes i a tots. La segona ponència de la jornada es titula l'alumnat centre de la innovació. Hem vist que la innovació hauria d'estar present en cadascun dels processos del centre, que podem generar innovació, que cal transferir-la, que també podem captar i acoplar els nostres processos i activitats. Un dels processos claus dels centres educatius és el procés d'ensenyament i aprenentatge. És aquest el que es desenvolupa o bé a l'aula o bé amb aules específiques, en qualsevol espai d'aprenentatge que hi conviuen els alumnes, les alumnes i els professors i les professores. Amb dos processos, el d'ensenyament i aprenentatge, tenen objectius semblants, que confueixen en el temps. Des del Departament d'Ensenyament posem en marxa aquest any el pla per la millora del rendiment acadèmic de l'alumnat i la fidelització. Aquest pla va centrat bàsicament en eh, en el procés d'ensenyament d'aprenentatge i en, en, eh, en el fet de que els centres puguin partir de la seva pròpia realitat i establir processos de millora. Els centres educatius esmercen gran quantitat de recursos en tot el que és l'equipament dels centres, en les noves tecnologies, en incorporar eh, processos metodològics espe específics o més competencials, en poder desoblar aules, en poder reduir eh, el que és la ràtio, i en molts casos, en cada una d'aquestes actuacions, hi ha la llavor de la innovació. No obstant, l'estructura que tenim en el nostre centre, la forma que programem, la forma que intervenim a l'aula, la forma que tenim ambientades les nostres aules específiques, ens permet treure potencial de tots ells per poder innovar. Cap a on tenim aquesta innovació? La dirigim des de la direcció, la dirigeix l'alumnat mitjançant els equips docents. Per respondre a aquests interrogants i per fixar la nostra atenció en el que és l'alumnat, ens acompanya el senyor David Bueno, que presenta la ponència l'alumnat Centre de la Innovació. El professor David Bueno i Torrents és doctor en Biologia, professor i investigador de la Universitat de Barcelona. La seva trajectòria professional i acadèmica està centrada en la genètica de la, del desenvolupament i en la neurociència i en la seva relació amb el comportament, inclosos tot el que són els processos d'aprenentatge. Ha, té una extensa bibliografia, ha publicat articles científics en revistes especialitzades, ha col·laborat en diverses obres científiques, és autor de llibres de text de primària, de secundària, d'atxillerat i també de llibres de divulgació. Pel que fa a la temàtica d'aquesta sessió, doncs podem destacar el llibre Cerebroflexia, l'art de construir cerebro, de la plataforma editorial, o bé el llibre Neurociència per a educadors, de Rosa Sansat, també col·labora habitualment amb mitjans de comunicació, com és el Punt Avui, Ara i amb Ràdio. El 2010 va guanyar el Premi Europeu de Divulgació Científica per l'obra L'enigma de la llibertat, una perspectiva biològica i evolutiva de la llibertat humana. I durant 11 anys ha estat coordinador de Biologia a Catalunya a les proves d'accés a la universitat, on es pot destacar que va potenciar tot el que era l'aprenentatge basat en contextos. També ha participat en diversos processos de reflexió i de canvi educatiu a Catalunya. I darrerament, em comentava fa un momentet, fa només una setmana, li acaben d'aconseguir el Premi Magisterio 2018. Per tant, amb vostès, el senyor David Bueno. Okay. Bé, moltes gràcies per la, per la presentació, per haver-me convidat. Jo, si no ho sap greu, estaré aquí, uh, per aquí dret. Bàsicament perquè uh, perquè si no quedo com molt encaixonat i em costa veure els extrems, no? Igualment costa, hauria de ser un gripau per poder veure els dos extrems a l'hora i tenir un ull a cada banda, cosa que no és el cas. Um, necessito veure la cara de la gent quan, quan parlo, i si no puc anar passant, per tant, espero no acabar marejat, no? Aniré passant la vista d'aquí cap allà. Uh, té a veure, eh? Té a veure amb això de la, de la innovació. I de fet us vinc a parlar sobre una mica com aprenen els alumnes, però aplicat bàsicament des d'aquest de, de punt de vista de la innovació. Per tant, parlaré de creativitat, parlaré de, de neofília, el nom tècnic per dir cerca de nova, novetats, la gent que li agrada experimentar Coses, coses noves, però ho faré tot sempre des de la perspectiva de la neurociència. Encara que no parli gaire del cervell, alguns m'heu sentit altres vegades, ja ho sé, perquè m'he anat trobant cares conegudes per aquí, però avui no parlaré gaire del cer cervell perquè, bueno, perquè preferiria centrar-me en altres coses. Però sempre hi ha eh, aquest rerefons perquè de fet és el meu camp de, de treball. Quan em van proposar, eh, quan em vau pro proposar que, que vingués en aquestes jornades de qualitat el primer que em vaig plantejar és i què és la, la qualitat. Ara, vosaltres ho sabeu perquè porteu molts anys fent les, les jornades aquestes, però jo, encara que m'he passat mitja vida també parlant de qualitat i sent avaluat per l'Agència de Qualitat Universitària, no sempre amb èxit, tot s'ha de dir, però la vida ja és això, en el fons mai em havia ha posat a reflexionar sobre exactament què vol dir qualitat. Per tant, el que vaig passar va ser anar al diccionari. Qualitat vol dir superioritat en el seu gènere, estic parlant de les definicions que hi ha en el, en el DIEC, per tant encaixeríem això, amb aquesta millora con, continua anar endavant. Eh? Això de superioritat potser és una paraula una mica ja antiga, no? perquè què vol dir superior o inferior, però és progrés, bàsicament, per mi jo ho interpreto amb aquesta idea de, de progrés, però hi ha una altra excepció que a mi m'ha agradat, eh? no, bueno, dir sí, m'ha agradat més, aquesta també, eh? però és aquesta altra, és allò que fa que una cosa sigui tal com és. És la qualitat d'un objecte, la qualitat d'un procés, les coses que són tal com són. I penso que aquesta és una paraula molt adequada per parlar de qualitat educativa. L'educació és tal com és, però és tal com és perquè el cervell és com és, el cervell aprèn d'unes maneres molt deter determinades i hi ha maneres que no aprèn, però sobretot el que és més, més important és el cervell pot aprendre de moltes maneres diferents, és que segons quin sistema utilitzem d'educació perquè aprengui, les conseqüències a mitjà i a llarg termini poden ser radicalment diferents. El cervell és un òrgan extraordinàriament plàstic, molt maleable, que s'adapta al seu entorn, però incorpora aquestes adaptacions en forma de connexions físiques entre les neurones i les manté tota la vida. Sí, anem perdent connexions amb l'edat, però diguem que és l'efecte menys volgut de, del canvi del cervell, no? Però aquestes connexions que va fent les manté tota la vida. De fet, només hi ha un moment en què es perdin connexions de manera programada, que és a l'adolescència. És el que en diem el podat neuronal. Es perden moltes connexions. Quines connexions es perden? Les que no es fan servir, és igual que després puguin ser útils o no útils. Es perden les que no es fan servir i es conserven les que es fan servir més. Això vol dir que els adolescents el que ens interessa és que es mantinguin intel·lectualment tan actius com sigui possible. Perquè se'ls conservin el major part de nombre de connexions que potser després en el futur no els hi faran falta. Bueno, i què? Si no les tenen, encara que els, hi fan, que els hi facin falta, ja no les podran utilitzar. I això és una cosa que a vegades eh, es perd potser per una massa es, eh, especialització en alguns temes, necessària també, eh? no dic que no, necessària, però una especialització única en una direcció que elimini qualsevol altre aspecte cultural, intel·lectual, en el fons el que està fent és eh, limitar les connexions que aquell cervell tindrà sense saber en una societat eh, actual que canvia no va dir cada dia, no sé si cada dia o no, però això és, un, és, és una qüestió que a la universitat també ens hem plantejat moltes, moltes vegades. Estem formant alumnes a través de carreres eh, universitàries per professions que no només no existeixen encara, és que no sabem ni quines seran. I aquí és on hi ha el centre aquest de la innovació. Eh, innovació no només per innovar de cada en fora, sinó innovació interna Formar alumnes capaços d'innovar-se a ells mateixos per anar-se adaptant a uns canvis que és que no podem preveure, ni ells poden preveure, ni nosaltres podem preveure cap a on ens portaran o allò que estan fent ara, com ho acabaran desenvolupant no d'aquí 30 anys, no, sinó d'aquí 10 anys o d'aquí 5 anys, quan, quan, quan acabin. Això planteja una altra qüestió i és i per què ha de servir l'educació. Totes aquestes preguntes faig sempre, retòricament, a totes les meves xerrades, perquè penso que és molt important, perquè això marca tota la resta. Depèn de quina sigui la resposta a aquesta pregunta, allò que nosaltres oferim als nostres alumnes serà d'una manera o serà d'una altra. No hi ha una resposta única. I a més a més, ni la pedagogia, ni la neurociència, anava a dir, ni les polítiques educatives, en perdó, han de donar la resposta a això. La resposta neix d'un pacte social. És una resposta ideològica. Òbviament, depèn de les polítiques educatives, però depèn de tota la societat. Perquè això és el que marcarà el futur dels nostres alumnes i, per tant, marcarà com serà la societat del futur. Pot servir per moltes coses diferents. Eh? Pot servir per formar professionals molt ben formats, molt competitius, molt competents, etcètera, etcètera, etcètera però que se sentin només amb la seva feina. Bé, allò que els hem d'oferir serà molt determinat i com que quedarà fixat al seu cervell tot el que aprenem, queda fixat al cervell en forma de connexions que es mantenen per sempre, per totes les que perdent, eh? però es mantenen o es poden mantenir per sempre, això condicionarà la seva visió del món, la manera com ells estructuraran la societat quan ens prenguin el relleu d'aquí 20, 30, 40, 50 anys, molts ja no estarem aquí, però els nostres alumnes sí que seguiran aquí i la societat la faran funcionar en funció de com ells percebin el seu entorn. I el percebran en funció d'allò que els hi hem transmès nosaltres ara perquè continuarà formant part de la seva estructura mental. Em seguiu, no? Pot servir per això, pot servir per formar persones que s'integrin bé a la societat, que col·laborin els uns amb els altres, tot això està molt bé, és el que està de moda dir, està de moda i és el que jo crec que s'ha de fer eh, també, però com a subjectes passius, com a subjectes anava a dir, portant-ho molt a l'extrem, crèduls i submisos, que no es plantegin perquè les coses són com són, senzillament són així, no és més val que ho fem així, no toquem res, perquè si ho toquem pot anar cap a pitjor, eh, bueno, anem fent allò, qui dia passa any empeny, no?, Bueno, l'educació pot servir per això, hi ha estratègies també per aconseguir això, estratègies, per exemple, que limitin el pensament creatiu, que limitin la innovació personal, perquè pensar creativament, ser reflexiu, autoanalitzar-te, vol dir que potser descobriràs coses que no t'acaben de fer el pes, per tant, que voldràs innovar, que voldràs canviar. I això formarà persones transformadores, d'elles mateixes i de la societat i, per tant, aquesta estructura que tenim ara anirà canviant. De fet, hi ha alguns sistemes educatius que no de forma implícita, però sí, eh, perdó, no de forma explícita, però sí implícita, contemplen això. Països d'arrel autoritària, que tot segueix igual i que utilitzen, entre moltes altres coses, eh, l'educació perquè la seva estructura social no canviï. Clar, això és contrari, de fet, a la innovació. De fet, són països que van sempre a la cua de la innovació, perquè, esclar, si no reflexiones, com innoves. ¿vale? Per què penso jo que ha de servir? Ha de servir per ajudar les persones a créixer en dignitat. I sempre ho dic, és una, és una proposta ideològica, eh? per tant, perfectament dis, discutible. Eh? Um, però sempre ho dic perquè tot el meu discurs el baso en aquesta premissa, que és la meva hipòtesi de treball. Dignitat entesa en el context educatiu com el respecte per les diferències. Tots som biològicament diferents, genèticament diferents. Cada persona té, ja no parlo d'aspectes educatius, sinó de predisposicions genètiques, d'allò que no hem triat nosaltres, que hem heretat dels pares i que tampoc ells van triar què ens donaven, no? Hi ha persones més predisposades cap a la creativitat i n'hi ha que menys. Predisposades no determinades, eh? la paraula és clau. Però coneixem gens, gens de, de, de programes genètics, no gens de persones, eh? gens de programes genètics, que afavoreixen, per exemple, la creativitat artística o creativitat numèrica o creativitat general. I amb això hi naixem i no podem fer res. Per tant, és el respecte, bueno, perquè som diferents, a més a més, les vivències que hem tingut abans d'arribar doncs els centres d'educació superior del tipus que siguin, o educació mitjana del tipus que siguin. Totes aquelles vivències, han generat connexions neuronals en funció del tipus de vivència que era, que també condicionen, no determinen, però sí condicionen la visió del món que té aquella persona, la seva relació amb el món acadèmic, amb els estudis, etc. I moltes vegades són experiències que tampoc han triat els mateixos alumnes. Per tant, el respecte perquè som com som, i després, donar les màximes oportunitats a tothom perquè es desenvolupi fins allà on vulgui i pugui. Vull dir, vulgui sense posar límits, però és clar, depèn d'aquests condicionants biològics, potser no podràs arribar a ser el solista de l'orquestra, per molt que t'agradaria, i t'hauràs de conformar amb ser un dels músics integrants d'una orquestra. ¿Vale? Conformar entre cometes, perquè si volies ser músic ho pots acabar sent. D'acord? ¿Vale? Si ens poséssim d'acord o no amb aquesta, amb aquesta definició, moltes vegades pensem que un dels aspectes més importants en el sistema educatiu passa per la intel·ligència de les, de les persones. Aquesta intel·ligència que podem definir de moltes maneres, de fet els tests d'intel·ligència eh, són molt limitats actualment, els més habituals, lògico-matemàtica, lingüística, una mica de especial i poca cosa més. N'hi ha de molt complerts, però molt més complexos i lents de passar, també. Però sembla que la intel·ligència doncs, bueno, pugui ajudar, eh? realment sigui allò que hem d'estimular per poder assolir doncs, uh, fites professionals importants. Per cert, penseu que aquella definició de, de dignitat que he fet eh, uh, expressament per aquest cas d'educació no exclou eh, els aspectes, els aspectes professionalitzadors, abans he parlat que un objectiu era la professionalització, però això queda inclòs en la dignitat humana. Eh? Quantes hores ens passem cada dia treballant? Vuit o més? Perquè ens emportem en la feina a casa posada aquí dins. I a vegades, mentre es cuinem o ens dutxem, anem pensant en el que hem de fer. I això és, és feina, també. Eh? Per tant, la feina, la professió, forma part de la dignitat humana. I tots els aspectes sociabilitzadors, també, però transformadors, eh? no passius doncs sembla que doncs, bueno, doncs hem d'estimular aquesta intel·ligència eh, com més millor, encara que sigui amb aquest, en aquesta visió restringida o amb una visió molt més, molt més àmplia. De fet, de fet hi ha un estudi, hi ha un estudi recent que eh, indica que entre l'any entre els principis del segle XX 1900, eh, i el 1985, el quocient d'intel·ligència van augmentant uns 5 punts cada dècada les poblacions occidentals. La interpretació era una millor alimentació, permet formar millor el cervell, i una millora del sistema educatiu, permet educar-lo millor. Entre els anys 1985 i l'actualitat ha anat disminuint 7 punts cada dècada. La interpretació que fan els autors és, bueno, potser mengem pitjor, fast foods i companyia, i parlen literalment d'una degradació dels sistemes educatius. Això va sortir publicat fa poc més d'un any. Jo vaig enviar una carta de rèplica dient ho sento però no, això no està ben fet. El test per quantificar el, el, el coeficient d'intel·ligència que van utilitzar ara, el treball el van fer experimentalment cap al 2015-2016, per publicar-lo al 2017, el, el, el test que vam fer servir és el mateix que es feia servir l'any 1950. Clar, estem realment quantificant allò que toca o realment l'educació ha canviat, ha canviat, però estem utilitzant sistemes de mesura d'una educació diferent. Clar, òbviament que surten puntuacions més baixes perquè potser ara és diferent la situació. Potser eh, tot allò que abans s'havia d'aprendre de memòria, perquè no hi havia llibres i, per descomptat, no hi havia internet. Ara ho hem, de, ho hem externalitzat amb uns aparells digitals i la intel·ligència passa molt més per gestionar tots aquests aspectes del coneixement. I ens hem d'adaptar per entendre-ho, perquè, si no, podem tenir la sensació, aquella sensació que moltes vegades tenim, que cop ens arriben més mal preparats. Quantes vegades ho hem sentit o ho hem dit, eh? a la universitat, jo ho vaig sentir ja quan jo vaig entrar a la dècada dels 80 i ho continuo sentint amb els meus companys 35 anys més tard, no? I penses, o els alumnes són actualment burros, perdó per l'expressió, o alguna cosa falla. Vale, doncs no, alguna cosa falla, òbviament. I és aquesta eh, percepció perquè les coses van canviant. Sabeu quin és Sabeu quin és l'element que permet pronosticar millor l'èxit vital de les persones? Èxit vital, entès com sentiment de trobar-te gust, de benestar, de satisfacció, de plenitud, a la feina, a la societat, a la família, amb les relacions personals, és allò que bueno, queda inclòs en la dignitat, eh? és allò que jo penso que hauríem d'aspirar com a societat, que la gent se senti còmoda, que ens sentim còmodes. El que més permet pronosticar aquest èxit vital no és ni la intel·ligència ni la creativitat, parlant d'innovació, és bàsicament el que s'anomenen les funcions, és el control de les funcions executives. Què és la gestió? No la gestió buro burocràtica, que a vegades pot ser exasperant, però això és un altre tema. No, no, la gestió cerebral, la gestió individual. Aquestes funcions executives passen per adequar el comportament actual a allò que jo vull aconseguir en el futur. Hi ha unes zones del cervell implicades en això, estan totes a l'escorça frontal i prefrontal, aquí davant, que és la que tenim més diferent respecte a qualsevol altre ma mamífer. És la part que ens ha crescut més, som els únics que tenim capacitat per planificar futur i, per tant, per gestionar el comportament actual en funció del futur que volem tenir. Passa molt, molt pel control inhibidor. És a dir, inhibeixo impulsos instintius que tinc ara, me'ls inhibeixo perquè em perjudicarien de cara al, al futur. I per tant, gestiono molt millor tot el meu, tot el meu entorn. Aquest és el millor pronòstic, és l'única capacitat mental que s'ha trobat fins ara, que correlaciona amb l'èxit vital. Això es comença a veure ja a la, a la infantesa. Eh? Hi ha una prova molt divertida, que és agafar una habitació, podeu fer-ho. Eh? Necessiteu només una colla de nens d'edats sim similars, clar que edat és una mica diferent, poseu un bol amb llaminadures, i els dieu, ai, m'he deixat una cosa fora. Si no en toqueu cap, ara quan torni us en porto més. I encara no he sortit per la porta i n'hi ha alguns que ja l'estan agafant i menjant. Poc control de funcions executives. N'hi ha, n'hi ha, que es queden mirant fixament si són tants amb la mà dreta així per agafar i l'esquerra aguantant. Han descobert que existeix una... Han descobert intuïtivament, eh? una cosa que es diu control executiu i estan aprenent a utilitzar-ho. D'altres es tapen els ulls. Hi ha, hi ha vídeos de YouTube, eh? els podeu buscar, molt, molt divertits. I d'altres, els que tenen un millor control executiu, senzillament se separen de la taula i van passejar mirant altres llocs. Val, és la forma més relaxada de controlar aquests impulsos. I això es va desenvolupant amb l'edat i és un dels aspectes que més cal treballar perquè és la forma de, amb innovació també, fixeu-vos que tot això té aplicació clara amb innovació. Innovació vol dir planificar el futur i veure què faig ara per arribar a aquest futur. Innovació no és posar-te allà a mirar les mossaranyes i que de sobte et vingui una idea magistral. A vegades sí que et ve també la idea magistral així, però normalment necessites tenir un objectiu i anar treballant a poc a poc per assolir aquest objectiu. Qui l'assoleix millor? Aquell que es porta guia pels impulsos, fa una prova, no surt, quina merda, ho tu tot. O aquell que no surt, ah, però he après no sé què, per tant controlo l'impuls d'engegar-ho a la merda, faig un altre pas, i faig un altre pas, i faig un altre pas, fins que arribo a aquell final que jo he eh, planificat, o no hi arribo perquè és impossible, i veig cap on haig de tirar i vaig reconduint, refent, la innovació és també capacitat de refer, n'estaves ja parlant tu, també ho has, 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 has mandat un moment, capacitat de veure cap on haig de tirar quan una cosa doncs, no pot acabar com jo havia com jo havia previst. Això també té molta relació amb com funciona el, el cervell. A hem d'oferir als alumnes, si volem que innovin, allò que necessita el seu cervell per innovar. Normalment, quan eh, pensem en, en quina docència els hem de donar, els currículums contemplen el què hem d'explicar. I ens preocupem molt de què, què toca. Els currículums també inclouen, això ho gestiona una part del cervell que està per aquí al darrere, eh? això és, és igual. També inclouen el i com hem de transmetre aquests coneixements, unes, unes idees perquè no hi ha receptes sobre el com, cadascú ha de trobar el seu com, el com depèn de com soc jo per tant, com puc enfocar la meva docència? El primer anàlisi ha de ser introspectiu. Després és com són els alumnes, què necessiten, i en funció d'això fer la meva pròpia eh, docència. Per tant, són unes idees generals que no sempre ens mirem, eh, aquest com, però resulta que el que el cervell valora més per damunt de qualsevol cosa és i per què ho haig de fer això? I això té a veure amb els aspectes emocionals. Fixeu-vos aquí en aquestes diapositives. Bueno, tampoc no em puc dividir per les dues pantalles, eh? però o l'una o l'altra són idèntiques. Eh, la pregunta del què, del com, estan a la part superficial del cervell, a l'escorça, però el per què ho gestiona una part interna del cervell relacionada directament amb les emocions. El per què és emocional. El per què és simplement... Pensem que és racional, eh? Per què vull fer això? Però té molt més, també té una part racional, esclar, eh? però és molt més emocional que no pas racional. Per què? I la resposta acostuma a ser perquè m'agrada. Pregunteu als alumnes i per què feu això? Els que fan cara de més il·lusionats amb el que fan no et diuen mai perquè així trobaré feina, perquè els meus pares m'ho han dit, perquè el meu pare o la meva mare també treballen d'això i així doncs ja tinc el negoci començat, els que posen la cara més d'estar vibrant amb allò que fan i que per tant ja t'estan dient jo seré més innovador són aquells que et diuen perquè m'agrada, perquè vull, perquè sí. I això és emocional. Aquest perquè és emocional. Vol dir que als alumnes els hi hauríem d'oferir al revés. Primer hauríem de pensar per què han de fer una cosa, per què han d'aprendre una cosa, fer-los-hi evident. Per què? I després ja ens preocuparem del què i del com. Perquè si el per què és motivador, si és engrescador, el què entra molt millor. Això té a veure amb la mateixa constitució del cervell. Eh? El, per què, el per què, aquesta gestió emocional, el moment en què activa la motivació, la motivació és energitzant pel cervell. Sembla una cosa es es esotèrica dit així, però no ho és. Eh? La motivació es tradueix a nivell cerebral amb un aport extra d'energia en forma de glucosa i oxigen, que és l'únic que menja el cervell, glucosa i oxigen, menja per obtenir energia, que fa que pugui funcionar amb més eficiència. Per això el que fem, eh, el que aprenem quan estem motivats o aprenem molt més eficientment i fa que pugui funcionar més estona sense cansar-se perquè té més combustible. Bueno, això és l'aprenentatge a més a més la motivació es relaciona amb, amb l'atenció, estem més atents perquè allò ens, bueno, ens crida d'alguna manera i el cervell recompensa la motivació en sentiments de benestar, de plaer. Per això el que fem quan estem motivats, encara que no surti gaire bé, ens fa sentir molt més feliços que no pas una cosa que surt molt bé però que ens han obligat a fer-la i no teníem massa interès a, a fer-ho. D'acord? Vale? Per tant, és fer evident aquest per què i la resta, clar que ens ha de preocupar, però serà molt més fàcil de fer-ho arribar als, als alumnes. I això té molt a veure també amb després la manera com els demanem el retorn. Nosaltres expliquem i d'alguna forma hem d'avaluar aquest re retorn. Com ens retornen tot allò que els hi hem ofert, digueu un examen, digueu una qualificació, avaluació continuada, és igual, hi ha d'haver un re retorn. Però és clar, un retorn que ha de ser absolutament adequat a allò que els hem ofert nosaltres. Si nosaltres els fem treballar, per exemple, de manera cooperativa, la cooperació és un dels processos que estimula més el cervell, però s'ha d'entendre bé. La cooperació no és tots fent el mateix, la cooperació és tots, un grup de persones, tenim un objectiu comú i cadascú aporta una part diferent, complementària i solapada, perquè no falti res, per arribar a l'objectiu comú. Per tant, el treball cooperatiu inclou l'individual, de fet, penso jo que el magnifica, perquè cadascú prepara la seva part ell. Pot demanar ajuda, consell, però ell és responsable de la seva part. I després és quan a l'integrar-lo veiem tota la complexitat, tota la plenitud d'allò que estàvem fent, doncs el treball cooperatiu, eh, si l'estem utilitzant i s'ha d'utilitzar, perquè és el que permet aprenentatges més eficients. ¿vale? Potser no més quantitat d'aprenentatge, eh? però esclar, aquí hi ve una altra disquisició ideològica, quantitat o qualitat. Quan no hi havia pràcticament ni llibres, la, era, la quantitat era important. Ara que l'hem externalitzat, la qualitat vol dir capacitat de gestió de la informació, que implica lògicament una certa quantitat. Eh? perquè si no saps ni què has de, de buscar, però és pensar molt bé què i la resta és gestió perquè pugui incorporar dades noves. Doncs si jo treballo d'aquesta manera, bueno, les proves ho han de fer, ah, han de ser de la mateixa manera. Jo no puc treballar cooperativament i que les proves siguin individuals. Amb una part individual hi ha de ser perquè el treball cooperatiu inclou treball individual, si l'entenem bé. Però hi ha d'haver una part que ha de ser cooperativa necessàriament. Si no, no ho estem avaluant. Estaríem cometent el mateix error que aquest treball científic que us, que us comentava, que avalua el quotient d'intel·ligència amb el mateix test que fa 50 anys, quan l'educació, òbviament, ha canviat. I, per tant, ha de canviar. Vale? Aquí tinc uns quants exemples, que em salto molt ràpid, eh? només per posar... Són casos de biologia, perquè és la meva matèria. Jo fa 12 anys que coordino la matèria de biologia a les proves de selectivitat. De fet, aquest any no, perquè tinc el segon fill fent segon de batxillerat científic i quedaria lleig que el papa posés l'examen del nen, bueno, el nen és del com jo i s'ha deixat barba també, eh? però és igual. Um, per tant, aquest any no, faig vacances d'això, però quan ho vaig agafar, vam canviar, vam... de fet, ja havia començat el canvi, però vam aprofundir un canvi absolutament metodològic amb els exàmens. Si sí, l'important és interpretar l'entorn, gestió de la informació, l'examen ha de ser fet d'aquesta manera. Per tant, van passar de proves, aquestes són de l'any passat, per exemple, bueno, no voldria deixar ningú malament, eh, però aquesta de la Universitat de Saragossa, no? Uh, una pregunta clàssica, tema de desenvolupament corto, la duplicació o replicació de l'ADN, A, ah, definició general del procés, B, explicar el procés en procariotes, C, realitzar un esquema. Això és, m'ho he estudiat, no cal que hagi entès res, i ho vomito. Però la transformació necessària, la innovació, no passa per aquí. Passa per saber tot això, però no per vomitar-ho tal qual, per aplicar-ho a algun context diferent. Perquè la innovació, en el fons, no és res més que allò que jo sé, ho aplico a un context diferent. I, al moment d'aplicar-ho a un context diferent, ja estic generant idees noves. Que és la innovació, precisament. No? Com ho hem reconduït? Per exemple... Doncs, eh, parlant en aquest cas, doncs, eh, sempre partim de casos reals, absolutament reals, agafats de notícies de diaris, de llibres, de revistes científiques que retraduïm a un llenguatge adequat per uns 17 anys, i a partir d'aquí els fem reflexionar sobre el tema que els presentem. Això és un experiment d'una vacuna, per exemple, sobre el VIH, que no va resultar bé. Els bueno, fem ref reflexionar sobre per què no va funcionar bé, mètode científic, després sobre immunologia, què passa... És a dir, ho han de saber tot, sí, ho han de saber tot, però l'important no és el detall fi de si és el linfòcit T o el linfòcit B, perquè això ho trobes en un llibre, ho trobes a internet. L'important és, bueno, i què implica això de cara a una vacuna, què implica això de cara a la societat. És a dir, una aplicació. Fem gràfiques, interpretem gràfiques, etc. Eh? Aquí en tenia d'altres, però és igual. I com comença tot aquest procés d'innovació? Comença per un mateix. Tenim unes neurones al cervell, que s'anomenen neurones mirall, que s'activen de la mateixa manera quan fem una cosa que quan la veiem fer a una altra persona està relacionat amb l'empatia, amb la capacitat d'integració so social. Si jo veig una persona motivada, automàticament m'ajuda a motivar-me. No és que em motivi de cop amb els alumnes. Si entreu motivats a l'aula, els ajudeu a motivar-se. Clar, repeteixo, no és que es motivin de cop, després cal oferir-los alguna cosa que trobin interessant. Però si entreu desmotivats, per molt interessant que sigui allò que vulgueu oferir, us costarà molt més motivar-los. Imagineu-vos que jo hagués començat la meva xerrada assegut com estava, ara no, no, no passo, eh? però imagineu-vos que estic assegut. Eh? Moltes gràcies per haver-me convidat, és un plaer estar aquí amb vosaltres. Um, us vinc a parlar sobre, sobre innovació, disculpeu que, que, que parli així, però vinc de fer una conferència aquí al costat, a la Facultat de Lletres, que és cert que vinc de fer-la, um, estic cansat, però no patiu, uh, anirà bé perquè el que us diré és molt interessant, aprendreu molt i a sobre és divertit. Va, comencem, que després encara tinc classes a la tarda. Bueno. Ah, no sé si ho he aconseguit perquè no sóc un bon actor, però si jo pretenia motivar... Va, ah, sí, gràcies. Si sí, sí, jo pretenia... Després, si hi ha ja temps, us explico una anècdota com a actor. Ah, si jo us pretenia motivar d'aquesta manera, això no motiva ningú. Per molt que digui interessant, aprendreu molt, serà divertit, com motivo? Estan motivats jo. Com transmeto ganes d'aprendre? Volent aprendre jo també. Coses diferents, sí. El rol del professor és i ha de ser diferent al rol dels alumnes. És el pal de paller de la seva aula que ha de gestionar l'aula. Però també aprèn amb els alumnes i dels alumnes. Si volem que innovin, hem d'innovar nosaltres. Si nosaltres no innovem, ells no innovaran. Hem d'innovar davant seu, a l'aula. N'han de ser conscients que estem innovant. Innovar sempre és un risc. Sempre és un risc. Perquè no sabem si sortirà bé o no. I ho hem de fer evident, perquè justament aquí està la gràcia. Arriscar és prendre decisions, no és estar en perill, és prendre decisions, sense saber que la decisió que prens és la més adequada. El moment en què tu jugues en aquest risc el mateix risc és motivador. D'aquí la gran atracció dels jocs d'atzar, que per cert s'haurien de prohibir els anuncis a la tele, ho dic per si algú té eh, influències en aquest tema, perquè justament el seu gran poder d'addicció és que impliquen un risc. Doncs hem de, els hem de deixar triar. Si, si trien, prenen riscos amb les seves tries, això al mateix temps és motivador. I hem de fer-ho nosaltres i pot ser que s'equivoquin. Per tant, ens hem de poder equivocar nosaltres a l'aula, hem de tenir tot el dret del món a equivocar-nos, a fer després d'explícit que ens hem equivocat i aquí entra en joc la resiliència. No, l'equivocació no és un fracàs, sinó que és la possibilitat d'aprendre alguna coseta per fer una mica millor la propera vegada. Aquí vindria, per penso jo, la gràcia. Me'n salto algunes que anaven molt en la direcció aquesta. He parlat ja de la cooperació. Dos aspectes finals, sembla que em queden cinc minutets justos, no? Ah, mira, acabes de posar, gràcies. Cinc minutets justos. Dos aspectes que són van lligats, eh? perfectament lligats amb la innovació per acabar el panorama aquest. Un és la creativitat. Òbviament va absolutament lligada a la innovació. Clar, què és la creativitat? A vegades costa, definim de fer tallers de creativitat. La creativitat no és res més que relacionar coses que aparentment no estan rela relacionades. Els ximpanzés utilitzen pedres per trencar nous i palets per agafar for formigues, que és com una llaminadura per ells. Però mai se'ls ha acudit unir una pedra amb un pal per fer un martell, perquè a la natura no estan units, no tenen creativitat. Creativitat és relacionar coses que no estan relacionades. Un nen petit que ara hi hagués d'aquí, amb l'estona que porto xerrant ja estaria no avorrit, no, un pas més, si tingués una ampolla d'aigua, ja faria estona que això deixaria de ser una ampolla d'aigua, per ell seria una nina, un cotxe, un avió, un coet, una pilota, no ho sé, és igual. Això és creativitat, perquè està relacionant un concepte amb un objecte que no tenen res a veure l'un amb l'altre. La creativitat és màxima quan som nens i l'anem perdent amb l'edat. Per tant, més que estimular creativitat, el que hem d'afavorir és que no se'n perdi tanta. En perdrem sempre. Forma part del mecanisme biològic del cervell d'anar-te adequant al teu entorn. Vale? Però la gràcia està en que se'n perdi menys. Com es perd la creativitat? Normalment, bueno, això és l'exemple de l'ampolla amb un bolígraf, normalment es perd um, a base de no valorar-la. És molt difícil valorar-la, perquè en tenim menys que els nostres alumnes. Perquè som més grans. I per tant, a vegades costa veure els aspectes creatius. Això és un exemple real que li va passar a la meva dona. La meva dona és mestra i biòloga, va fer els dos estudis. Treballa de mestra a primària, que és el que li agrada realment. I una vegada amb els seus alumnes, quan encara estava fent uh, interinatges, li van tocar alumnes de preescolar. -pre I una, un element de, de, de creativitat és la classificació. Si tu has de classificar botons, els botons són botons per cordar. No, no, però si els has de classificar has de buscar algun element extra. O el nombre de, de traus, de forats, o la forma, o la mida, o el color. Això és creativitat. Una classificació és creativa. Doncs els va fer classificar llapis, pantalons, goma, camisa, full, sabata. Clar, el normal és llapis, goma, full, per dibuixar, camisa, sabata, pantalons, per vestir-te tots els alumnes ho van fer, felicitats, però un li va fer llapis, sabata, goma, camisa, pantalons, full. la resposta instintiva eh, que tindríem tots eh, és no, no veus que... Ah, no veus que què? Quan li va preguntar i per què, la resposta va ser llapis, sabata, goma es gasten, camisa, pantalons, full s'embruten. Clar, la gràcia està en va dir que era un nano d'aquells que sempre van deixant taques d'oli per tot arreu. Per tant, ell ho tenia molt clar, però això és creatiu. Clar, el moment en què li dius no, el seu cervell com ho, com ho percep, aquest procés mental no és útil i, per tant, l'aparco. No faig aquestes connexions, les mutilo, les trec. Vale. I això és el que fa... Clar, la resposta és felicitats, és una manera diferent d'encarrilar de, eh, la teva crea, creativitat, que la podem treballar a través del sentit de l'humor. El sentit de l'humor sempre és creatiu, per això ens sorprèn. Ja, eh, uneix elements aparentment inconexos, per això ens fa ens fa gràcia, per descomptar les pluges d'idees on no hi ha cap preconcepte i on no es valora cap idea, perquè si no, en què les valores i les encarriles, perds bona part de la creativitat de la, de la gent i això relaciona doncs, amb la cerca de novetats, amb aquest instint, instint que tenim les persones de buscar novetats. És un instint també infantil, eh? comença amb els infants. Tu deixes un infant amb una catifa, vas al camp, jo m'hi he trobat amb els meus fills, eh? vas al camp, poses una catifa amb quatre jocs, els mateixos que a casa, esclar, el, la seus a la catifa i automàticament ignora els jocs i repta Bé, tenia quatre o cinc mesos. Repta fins a la vora del, de la catifa per tocar l'herba que no havia tocat mai. Això és cerca de novetats, eh? És innovació. És una cosa que no has vist mai. Ostres, I què és? I per què serveix? I com és? I la... Això és innovació. Per tant, és potenciar. Potenciar això que vol dir, sobretot no mutilar-ho, i generar entorns, ambients on sigui possible treure totes, totes aquestes coses. Del risc ja n'he parlat com a presa de decisions, preses de decisions que és millor que siguin duals. I veieu aquestes carreteres, eh? La dalt, una autopista de dos carrils. Per qui, si anéssiu circulant per aquí, per quin carril aniríeu? O a dreta, o a esquerra, segons si no hi ha cotxes o si esteu adelantant. Una autopista de tres carrils. Per quin va més gent? Pel del mig no em defineixo, ni dreta ni esquerra, jo vaig pel mig. Vale. Per tant, aquí no hi ha una tria, aquí no hi ha un risc. Vaig pel mig perquè si fa falta ja canviaré. Per tant, les tries millor duals, que t'hagis de, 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 de definir. És allò que vas adelantant i de sobte un cotxe darrere amb, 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 amb poca educació fent-te llumetes, tu ja vas a 120 i ell no sé quan anava. Però bueno, és un risc que prens de després t'has d'apartar o d'anar pel de la dreta i trobar-te un camió i tot de cotxes i dir, ostres, ara haig d'anar a 80 fins que atrevi el moment. Però no bueno, és un risc, d'acord? Vale. Um, he parlat de la re resiliència en un altre mo moment, per tant, tot això ja està dit. He parlat de les neurones mirall, d'aquesta capacitat de gestionar el control executiu per damunt de la intel·ligència. És més important treballar el control executiu que intel·ligència, home, les dues coses són importants, òbviament, però si hem d'afavorir-ne alguna, el control executiu ens garanteix millor, millor futur um, i tot això es relaciona sempre amb aquests sentiments de plaer que he comentat ja abans quan parlava de la motivació. I això és més o menys tot el que us volia explicar. Gràcies. Tenim minutets per fer. Avancem amb la jornada els que marxeu, si us plau, eh, uh, us prego uh, si us poguéssiu quedar 5-10 minutets perquè tenim una actuació preparada just aquí i la veritat és que valdria la pena que els hi féssim una mica de costat. Eh? Ara, si us plau, en un minut, si les hostesses ens poguessin portar el micro a la persona que ha demanat la paraula per fer la pregunta. Sí, sí, sí. Sí, aquí. No aquí al davant tenim una petició. Ara bé. Aquí? Sí. Per aquí davant hi ha una petició. Sí, aquí, aquí davant. Uh, quan has parlat de, del treball cooperatiu, que ens has, ens uh, uh, has recomanat que el practiquem, bueno, que, que l'utilitzem en, en, les nostres aules, eh, uh, nosaltres l'experiència que tenim eh, és uh, que el problema el tenim justament en l'avaluació, quan anem a avaluar el, uh, el, el treball en cooperatiu. I nosaltres d'alguna manera hem arribat a la conclusió que nosaltres eh, proposem activitats on els alumnes han de cooperar per poder-les tirar endavant. Això és el que proposem a, a, als nostres professors. Eh? Eh, però que a l'hora d'avaluar s'avaluïn eh, estrictament eh, els coneixements individuals. Perquè així, d'alguna manera, entenc que, de, que el que fem és li traiem complexitat al problema. <laughs> jo ho veig com un problema. Després, eh, també els recomanem que, a no ser sé, que eh, tinguin molt clar que un dels objectius de, de, que es proposen a l'aula sigui eh, millorar el treball en equip, no s'avaluï això. Després, aquí, com que tu n'has parlat en algun bon moment, no sé si no sé, tens alguna recomanació pels centres que sí que hem, hem fet aquest pas. Mira, és... Potser em trec això i ah, parlo per aquí. Mira, se'm sent? Se'm sent? Sí, ara sí, ja està. A veure, és més fàcil de dir que de fer, com tot. Vale. Um, el, la, el problema de, de valorar només l'aprenentatge individual quan hi ha un treball cooperatiu és que hi ha alumnes que manifesten molta més eh, capacitat de portar coses quan estan en grup que quan estan sols. I aleshores sempre pots eh, sotavalorar, infravalorar, infravalorar alguns alumnes que amb un treball cooperatiu eh, aporten molt més. És greu o no és greu? Clar, depèn, depèn de cada cas. El, el, treball, el treball ens demana eh, cooperativitat, el treball ja és, anava a dir, seriós en el bon sentit de la paraula, ja d'adults, la major part de treballs necessites una cooperativitat. En un equip de treball, què té més valor? Aquell que porta molts coneixements perquè és com una enciclopèdia amb potes, hi ha persones amb una cultura exorbitada, o aquell que potser no aporta gran cosa cultural, però que és capaç de generar un ambient de treball on tothom s'hi senti còmode? O aquell que és capaç de sintetitzar les idees aparentment immissibles per arribar a un acord? Clar, com ho valorem, això? Clar, si tu només valores l'aprenentatge individual, tot això t'ho perds que és molt difícil de, de valorar. Ja ho sé, ja ho sé, no, no, és que no, no, em sap greu, no us aporto cap solució, eh? però hauríem d'incorporar-ho d'alguna manera amb els alumnes més grans, honestament desconec amb les edats que teniu vosaltres com funcionaria això, jo el que faig sempre són avaluacions creuades, jo això ho faig molt a la facultat i amb màsters, però aquí ja parlo d'alumnes amb, amb més de 22 anys, un màster, faig molt treball cooperatiu als dos màsters que faig una, una assignatura i en tots dos casos hi ha una avaluació eh, creuada i jo apunto sobre la crítica que fan de l'avaluació que els hi han fet, la cosa em permet discriminar quin era el rol de cadascú dins del seu grup. I em puc equivocar de molt perquè sempre és sub subjectiu. I aquest és el problema, la subjectivitat. Què és més important? El que gestiona, el que aporta coneixements, el que mana i distribueix feines? Però és una cosa que hauríem de, de, de començar a, a avaluar. Encara que això ens signifiqui bueno, pujar les notes. Jo quan faig això, totes les notes pugen. I què? Les notes relatives. Vull dir, quan tothom treu entre un 5 i un 7, el que té un 7 és el que treu més bona nota i el que té un 5 és el que en té pitjor. Quan tothom treu entre un 8 i un 10, el que té 10 és el que té més bona nota i el que té 8 és el que la, que la té pitjor. I què? No ho sé. Ja sé que no t'estic solucionant el problema, ni molt menys, eh? Només estic justificant perquè penso que és important tenir en compte això, sabent que també ens podem equivocar al moment de de valorar-ho. Doncs, ara sí, us agraïm la les aportacions que heu fet, la les preguntes que hi ha, i anem a donar pas a l'actuació dels alumnes de l'Escola d'Ensenyament Secundari i Artístic del Conservatori Professional de Dansa de l'Institut de Teatre. Ah, tindrem a continuació dues coreografies. La primera, titulada Violonce, Violence, interpretada pel Coque López, que és una alumna de 6è del Departament de Dansa Clàssica, amb música de Weight of the Martyr, Sessions Studios. I la segona, Pain, interpretada per la Úrsula Urgelès, que també és alumna de 6è Curs de Dansa Contemporània, amb la música de The Way del Zach Hemsey. Ah, en aquest moments, ara sortim i fan l'actuació. Gràcies. Successfully dealing with pain. I think you hear you, you, you hear many stories, and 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 every story I just sat in the back room and listened to, I'm, I'm watching these people triumph and, and figure out ways to keep going. But how do you keep going? Why do you keep going when the world says everything else is supposed to be opposite? There's two sides of pain that I don't think a lot of people really understand, right? There's, there's one side of pain that's the suffering and the discomfort side of pain. But then there's another side of pain that's called effort. It's called glory. It's called if you can find a way to push through pain, there's something greater on the other side of it. And, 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 and if you never tap into it, it's because the first time you felt that you backed off because see pain pain is tricky because if you don't control pain it'll control you what makes you get up when you fall down what makes your mentality change if there's a great situation or there's a bad situation how do you dictate that based off the level of pain i don't want nobody to leave here today and not understand why we must find a way to push through pain to understand that's on the other side of that is glory well sometimes your greatest pain it ain't even about you it's about a greater purpose that if you can find a way to push through that if you can find a way to not make it about you learn learn to appreciate the occasional storm Moltes gràcies. Una actuació magnífica. Veieu com valia la pena quedar-se? Arribem al final de la jornada. El senyor Joan Lluís Espinós, director general. La clausura. Bé. Seré molt breu, estem cansats, hem estat des de primera hora amb una jornada molt llarga i molt intensa i només per aquest acte de cloenda, diu-se tres coses. Us parlaré de la participació, farem els agraïments i us expressaré un desig final. Tal com us he dit, quan hem començat l'acte s'havien inscrit 750 persones, de les quals 695 han passat per la, pel registre, però a més també han vingut persones que no s'havien registrat. Per tant, estimem que hem tingut una participació que ha superat les 700 persones. Eh, la segona part que us he dit que vull expressar és l'agraïment. Vull començar per l'agraïment als alumnes de l'Escola d'Ensenyament Secundari i Artístic del Conservatori Professional de Dansa de l'Institut del Teatre. És d'agrair que ens hagin fet aquí aquesta presentació. Agrair també els hostes i les hosteses de l'Institut Cavall Bernat, a l'Institut Mare Déu de la Mercè, pel servei de vídeo, els alumnes del EART Josep Serra i Abella pel servei de fotografia. Agrair també als tècnics de la direcció general la feina que han fet organitzant aquesta jornada que ens sembla, almenys a nosaltres, que ho han fet molt bé, que ha sortit molt bé. Agrair a tots els participants, al professorat, als directius dels instituts i a totes les persones que heu vingut. I finalment vull expressar ja un desig. I què és el que us desitjo? Us desitjo que sortiu d'aquí amb el sentiment de que heu aprofitat el temps, que ha valgut la pena venir. Us desitjo que penseu que us ha servit per aprendre alguna cosa i a més per passar-vos-ho bé. I aquest era el desig. I en això donem per tancada la jornada que avui hem celebrat. I moltes gràcies per haver vingut tothom.